prenc la paraula, com ha dit la meva portaveu, com a representant del grup socialista en l'Ajuntament de Massanassa, per anunciar en primer lloc el nostre vot a favor d'esta proposta de modificació per introduir una bonificació, com ha contat el portaveu del Partit Popular, per incentivar d'alguna manera la instal·lació de plaques generadores d'energia solar fotovoltaica. Votem a favor perquè pensem que és bo i perquè és la nostra proposta que fèrem fa ara uns 6 mesos, quan encara fèiem els plenos telemàtics. En aquell moment, el Partit Popular i Ciutadans la varen votar en contra, adduint distintes raons, entre elles, per destacar algunes, i tot i que Israel ha comentat que ja s'havia iniciat un estudi abans de tot això, és a dir, que ja se pensava en una bonificació, en aquell moment s'al·legava que se volia introduir alguna subvenció que arribara fins a 3.000 euros. N'hi ha veïns que encara estan il·lusionats en els 3.000 euros. Avui estem així aprovant una bonificació de fins a 400, que està molt bé, però no té res a veure en aquell argument que vostès ens donaren per a tombar-nos la nostra proposta, que avui se demostra que és bona i que ve així a ple. Tenim la sensació en el nostre grup que vostès estan acostumbrats a governar el seu grup i algun altre grup polític, i no és el nostre cas. Nosaltres Si pot repetir, per favor, si se lleva sort l'entendré millor, que com estem separats. És que això últim no l'havia... Li dia, senyor alcalde, que dona la sensació que vostès estan acostumbrats a governar en els seus grups municipals i també a voler governar en altres grups municipals. I este grup municipal, com ja li vas dir en aquella moció, és autònom, és adult i no li deu ningú tipus de vassallatge ni de fidelitat al seu partit o a l'equip de govern. Crec que en aquell moment no s'entengué com funciona aquest grup municipal i no deixem de tindre un sabor agredolç perquè si bé estem contents perquè s'aprova la proposta que vàrem fer fa 6 mesos i avui, torna a insistir, se demostra que és bona perquè vostès, a pesar de que en aquell moment diuen que no, ho han tornat a mirar i diuen ara que sí, se demostra que és bona, però li diria que tenim un sabor agredolç perquè dona la sensació de que quan les propostes les presenta el grup de l'oposició sempre n'hi ha que buscar algun tipus d'excusa per a votar-les en contra. En aquell moment, senyor Comes, vostè ens va dir que anava a donar una subvenció de fins a 3.000 euros en algun cas, que n'hi havia molts pocs pobles que estaven fent aquesta bonificació, a pesar de que en comissions s'han dit que el 65% de pobles valencians ja la tenen. Ens varen arribar a acusar fins i tot de fer mocions per a que no les votaren, ens varen arribar a una acusació prèvia, per dir-ho d'alguna manera, de dir que anàvem a tallar el vídeo, i tot el contrari, nosaltres el que farem és publicar el vídeo sencer de la moció. Com li dia, este grup municipal està content, clar, de que avui s'aprovi això, però estem tristos de que el poble de Massanassa hagi vist com això s'atrasa 6 mesos perquè vostès, per una qüestió de sigles, a pesar de que sempre estan dient que en el poble són les persones i no les sigles, ens tombaren en aquell moment esta moció, que pràcticament, en lo referent a l'IBI, perquè és de veres que parlaven de 3 impostos, en lo referent a l'IBI és pràcticament la nostra proposta. En aquest cas, no puc deixar de manifestar-li certa decepció en els grups que en aquell moment es votaren a favor. Havíem esperat per almenys una abstenció del grup Ciutadans, que ens va fer unes propostes que enteníem que eren bones, i avui la votarem a favor perquè, com hem fet durant tots aquests anys, hem estat al costat de l'equip de govern quan alguna cosa ha sigut bo, per aprovar els pressupostos en moment de pandèmia, per a acordar tots junts suspendre les festes, per a tancar el poliesportiu, per a suspendre tota activitat cultural. I la nostra actitud sempre ha sigut de, si una cosa pensem que és bona i necessària per al poble, dur-la avant. Vostès, a pesar de que diuen que les sigles no importen, quan una proposta és bona i la presenta el grup de l'oposició, se dediquen a fusilar-la per a presentar-la 6 mesos després. Així és que, clar que votem a favor, perquè és la nostra proposta. Gràcies. Moltes gràcies, don Jorge.